Avui presentem el primer diàleg pel canvi, que és una nova acció de les que l'Observatori vol anar posant en marxa per anar generant espais de debat i espais de reflexió entorn a la transformació social. I en aquest cas vam escollir començar pel sector salut o per l'àmbit salut, perquè a principis d'octubre presentàvem el primer informe sobre la transformació social a Catalunya. Vam veure que el tema salut era el número 1, era el tema del que més es parlava quan es parlava de transformació social o vinculat a la transformació social. Els reptes principals. Primer, s'ha de reconfigurar el marc institucional i, vinculant-ho amb la falta de cultura avaluadora, necessitem una autoritat independent que avaluï les pràctiques i les polítiques sanitàries, que no la tenim. Hem de millorar tot el tema de la transparència i de la rendició de comptes. Professionalitzar la gestió és un altre dels reptes que tenim des de fa molt de temps. Jo li donaria molt més protagonisme al pacient. Molt més. Crec que el pacient sap molt bé el que li passa i s'ha de corresponsabilitzar i ha de compartir això que li succeeix juntament amb el professional. L'altre, crec que el professional, que el tenim molt tècnic, hauria d'estar també format amb eines de gestió emocional per ell, ella, i per als seus usuaris pacients. Què trobo, a faltar? Incidir més en temes de promoció i prevenció de la salut mental. A part de que ens tractin tècnicament bé, volem altres coses, no? Com ficar en valor aquesta part, de l'assistència, que és una part clau i que també ens ajuda realment a tenir una interacció amb la societat. Sabem que aquesta atenció a la cronicitat, als suports i les cures s'han de fer d'una altra manera, no basades en la institucionalitzador hiperespecialitzada on es tracta grups de persones de manera molt homogènia, sinó que volem un suport al meu estil de vida en el meu entorn comunitari. I en la mesura que tot això ens falli, doncs se'n ressentirà la dona. I per tant, és una política feminista millorar tots aquests factors. Tota aquesta transformació social es basarà, o s'ha de basar, en l'escolta activa entorn a un model d'atenció centrat en la persona, aquest és un element. L'altre és el de la corresponsabilitat, per tant, crec que és el moment que ens exigeix rigor i inclusivitat a tots els agents, el sistema, les organitzacions, els professionals, la ciutadania, però també el món polític i dels mitjans.